Bon dia. Sí, de matí. Com veus, encara fa fosca. Són les 8 i res, anant cap al Trocadero a intentar que no hi hagi molta gent, o millor dit, ningú, per fer 4 fotos a lo que és la torre i demés. Així és que anem a veure si tenim sort de gent i podem fer fotos tranquil·lament, perquè després està super ple. Bueno, ja estem aquí en el Trocadero, el que passa que crec que molta gent ha tingut la mateixa idea que nosaltres. En aquesta ciutat crec que és impossible fer-te una foto tot sol. Bueno, estem aquí en el Trocadero i... O sigui, les vistes són espectaculars. Són espectaculars, el que passa és que com hem vengut que està ja posant l'accessori i de més, hem aprofitat a fer fotos com un loco i bueno, ara seguirem un poc, fer un parell de fotos més i de més i aprofitar perquè està preciós, la veritat. Bueno, pues ara hem acabat de fer les fotos del Trocadero, després hem anat a un puesto on els influencers se van a fer fotos i ara anem a baix del riu Sena a fer les fotos davant la Torre Eiffel. Així que bueno, ja tindrem el nostre matí de sets fotogràficos, tal qual, ho sentim bé. Buenos lots. Però és que m'he menjat tots els croissants, però no era sopa. Na Laura, bueno, ara estem berenant i na Laura s'ha menjat 4 croissants. No, la veritat és que estem berenant aquí en el bar central, com si estiguéssim a Palma. I, bueno, estem berenant ara un poc, després anirem cap a Los Inválidos, no? Que està a la tomba de Napoleón. I res, farem un poc el matí. Hem estat fins ara fent fotos per el Trocadero, per el Camp de Mart. Tots els baguets de França són molles. O d'ahir, no ho sé. No, bé, ja estan jo crec que són d'ahir. I estan recalentades. La d'ahir era de posar. Els croissants no són gran cosa. Sí, aquesta era bona. No son tan... Porque no hemos encontrado el corazón perfecto. En San Cristo están més bons. Passen un poco de pimienta. I bueno, això, bona gent. Anem a veure com va el matí. Bueno, ara estem aquí a l'Òpera Garnier. Bueno, la veritat que l'Òpera Garnier és super recomanable. Nos ha costat 12 euros, en principi posava 14, però nos ha costat en el final 12 euros i és impressionant.
O sigui, és super lujuriós tot i està super bé. A part d'això, el que és l'escenari i tal, l'hem pogut veure en llums i tal, i ha estat impressionant. O sigui, veure una òpera aquí, una òpera bona, té que ser impressionant. És que no té una altra paraula. ¡Buenas lot! Mira, al final. Y no hemos bebido, ¿eh? Pues res, Salud. ara estem començant a picar per sopar d'aquesta nostra vida. Aquí s'ha picado d'en Joan. Això s'ha picada d'en Joan. I aquí també. 1, 2, 3, 4, Avui soparem. 5, 6, 7 quesos. M'he parat això que t'ho dic jo. Avui soparem formatge amb formatge i de postre formatge. Hay un poco de queso en tu pan. Uy. I de què és el gelat? D'on comprat? Es que Álvaro, tío. Bueno, no sé de qué es, pero. Bueno, a part d'això ¿A qué sabes este queso? tenim el segon que han agafat lasanyes Tipo i tal. carencia. La qüestió, anem sopant i Y tal, tenemos lasaña que tiene. Yo quiero ese. de formatge, ¡Eso! ¡Pomás! formatge per tot. ¡Pomás perdú! I escalope. I escalop. Y focaccia. Anirem sopant i tal i després sortirem, no sé per on anirem al No final. sortirem de parc. Sorpresa. Bueno, anirem a fer una volteta i així serà la nostra nit bé. A ver si el metro y Cubanilla. esas cosas. Cubanilla. Me sé Bueno, por euros comprar. en cubanillas. Bueno, ja anirem gravant. I si no, fins l'any que ve. Au. Adiós. Ya. Feliz año 2021. Yo no salgo. Sí. 22. Ale, molt d'any, nens. Hola. Molt d'anys.